Tim Horvat, Tafilides, Floren, Georgiou, Kyriakou, Georgides, Kyriakou. Son dos germans. Un es Soteris Kyriakou, el otro Panayotis Kyriakou, Sakalis, Kaskiris y Karampatakis. Estos son los amens per part del equipo de Nicosia. Sings, Horvat, Tafilides, Floren, Kyriakou y Karampatakis son los cinco que van a jugar de ixida per part de l'Aquileas Nicosia. Hopkins, Álvarez, Albert Maluenda, Tanoca, Rubén Burgos, Rodilla Markovic, Alonso y Luengo son els homes de Pamesa, i el 5 de Pamesa el conformat per Hopkins, Albert, Nacho Rodilla, Nenad Markovic i Víctor Luengo. Més minuts, més oportunitats, Fermín, normal, perquè també la lliga és molt llarga i esta competició també és molt llarga, ja que dosificar a la gent, i si està bé com Albert, doncs millor encara. Sí, sobretot perquè venen dos compromisos importantíssims. El Lobos Caja Cantàbria diumenge en punt 2, tots els espectadors podran veure. Serà un partit duríssim, segur. No oblidem que fa dues setmanes va perdre ahir el Real Madrid i després, com no, aquest viatge a Zadar, que pot ser el gran tràmit d'esta primera fase de la Saporta. Així és. Avui hi ha un altre enfrontament. En aquest cas s'enfronten segon i tercer, Caja Zadar i Polzela, l'equip croata contra l'equip d'Eslovènia, i ahir es decidirà un poc també aquesta segona i tercer lloc, perquè ja no hi ha opció, suposem, de seguir tot com va per a que el Pamesa València no ostenti aquest primer lloc. Ja tenim a Horvat, el que ha intentat combinar amb Panayotis Kyriakou, al que se li ha escapat el baló, baló perdut de Kyriakou, i Nacho Rodilla, el que ja munta l'atac de Pamesa. Bernard Hopkins, treballant ahir de fora a dins, trau fora per al triple de Nacho. El triple que no entra, el rebot per a l'únic americà que té avui en pista aquest equip, que és Kelvin Floren. Un home que va fer 13 punts allà, i ahir tenim el primer triple de Horvat. 3 punts, 1 de 1. 0-3 al marcador. En este primer minut ha recuperat el baló Tafilides. Fa la penetració, el llançament, i anota Tafilides, 0-5. Un inici un tant gelat. Este aquí ja podrà dir que va avançar-se 0-5 a la Fonteta, al líder de la Lliga Segur. Efectivament, per apuntar-se, no durarà molt, ja veuran. Nenad Markovic, Bernard Hopkins, intentava Albert, ha sigut el que ha replegat el baló, i dos punts que col·loca Albert en la seva casella. Jugant Florent, amb Tafilides, Horvat, el llançament és triple, triple que també anota Florent. És el primer triple que anota també el jugador nord-americà. Ahí tenim la repetició de l'Aquileas Nicosia, unes 4.000 a 5.000 persones avui en el pavelló. Estos sí que són els més grans, els que no baixen mai el rendiment. L'afició del Pamesa, que no ha volgut perdre's este encontre tampoc, tot i ser el vicecuber d'esta lligueta, que de part repassem, encapçalada per Pamesa, Zadar, Polzela, l'Arsen Altula de Rússia, l'Aquileas Nicosia penúltim, i l'últim el Delta Tartu d'Espanya. El llançament és de dos amb personal de Hopkins, de Horvat. Hi haurà, per tant, dos tirs i primera falta personal. Ja tens mort, com no podia ser d'altra manera, perquè a Vukovic no li agrada perdre ni els entrenaments, i menys el ritme amb el que han eixit els jugadors a la pista. Quan estàvem a punt de començar l'entrevista amb Miqui, hem sentit un comentari de l'entrenador serbi a Alfonso Castilla, que és el delegat, i li estava dient com que s'ha de tindre detalls amb els àrbitres, un poc cuidar ixa parafernàlia, ixa anfitrionisme, no? I estava Miqui Vukovic un poc alterat perquè, pel que es veu, el Pamesa en esta ocasió no havia estat un poc com ell volia, no? I és que ho cuida tot, el zorro. És un zorro. És que ja se sap, Manolo, tu saps millor que jo, perquè has vist més partits europeus que l'arbitratge és fonamental i s'ha de cuidar tot al màxim detall. Abans del partit, i això no significa res, però uns detallets, uns fins, uns banderins, unes camisetes per xiquets, això fa miracles en qualsevol lloc.
Mira qué bueno lo que puede hacer un pin, una mistera y un clavel. Si yo os contara. Respecte a la quilea, espera que vostès vegin, no només ha guanyat un partit de Juan Roig. Juan Roig, que encara té la mà bé perquè l'altre dia a Tanoca, en aquella esplaixada, quasi li la trenca. Va ser del més nomenat i del millor del programa de bàsquet de l'altre dia, la palmellada eixa. I del millor, com han pogut veure, la promo que ens ha dedicat per a punt 2, Tanoca Verde, un monstre. Un monstre! Un showman. Este xic no té preu. Com estaran plorant allà a la Cibeles? Com se'n recorden Escariolo, sobretot. Després del ridícul que està fent el Madrid esta temporada en la Lliga. Dos punts més, que ha anat en la seva casella, 5 punts, Horvat. I com diguem, repassarem després dades i estadístiques i qüestions d'este Aquileas Nicòsia, perquè ara Albert juga amb rodilla, ha anat Markovic, recorden, per baix el marcador, 2-10, Markovic el que entra fora per a Víctor, entra Nacho, rodilla, llança i anota. 4-10 al marcador, 6 punts baix, i ja després del desmort s'hauran de posar les piles en defensa. Tenim la repetició del baló com ha rodat, i ja en viu, Joan Criacou amb el triple, que es torna a jugar, però ara que ja no nota perquè era lluntíssim de Florent. Atenció, que el baló l'ha pogut recuperar Tafillides. Un altre triple, estos s'han viciat al triple d'eixida. I no l'han anotat perquè, si no, no anirien penúltims en la Lliga Europea, clar. En quant ells han començat molt bé el partit, amb un encert del 100% en dos triples i una cistella, i clar, ara que ja han començat a un poc fregar els percentatges més normals. Al contraatac, Nacho, rodilla, bàsquet de Nacho, 6-10 al marcador. Passe Víctor Luengo, Nacho, rodilla. 6-10 al marcador, a falta de 16-30 per a la fi d'esta primera meitat. Florent, sobre qui es recolza la gran part anotadora d'aquest equip. Ha robat Nacho, rodilla, Nacho que s'escapa. Uau, lo que acaba de fer Nacho. Marca de la casa per a Bernard Hopkins. Passe per l'esquena de Nacho. I és que és el millor base d'Espanya. No cal que t'ho diga ja, que esta és la número 1 segur de les 9 jugades de la setmana, perquè la passada espectacular. Mirant a la galeria, el rebot que l'ha capturat Nena Markovic, que juga amb Nacho, rodilla, bàsquet! Empat a 10 al marcador en un minut després del miraculós temps mort de Miki Vukovic, que no podia ser d'altra manera. El Pamesa s'ha posat les piles a defensar, a contraatacar. I si es pot acabar en contraatac, millor que en jugada. Florent, assistit per a Horvat. Horvat baix per a Criacou. Panayotis Criacou, perquè hi ha un altre. Atenció, contraatac en Super Víctor, que anota de dos. Tira addicional. Tanoca, que diu que val. I el bàsquet addicional que llançarà Víctor Luengo, i temps mort demanat, com no, per Alexis Diras, l'entrenador de l'Aquileas Nicòsia, que veu la tronar cara a ell. Ahí està el supercapi, tot coratge i potència, deixant la safata. Ahí tenim la repetició del passe a una mà de Nacho Rodilla per a Super Víctor, i el capità que no ha perdonat en el contraatac. Això ja comença com havia de ser, a falta de 15, 10 i 12, 10 al marcador. I repassant, com diguem, les històries de l'Aquileas Nicòsia, en la primera jornada va perdre contra el Pamesa en un pavelló de col·legi, el que ens contaren després, per 54-73. La veritat és que la primera part l'acaba per davant l'equip xipriota, però va ser mera anècdota. Posteriorment, contra el Polsela Eslové, 80-68, va perdre l'Aquileas. En la tercera jornada a casa va guanyar, és l'únic que du guanyat fins ara, 69-55, al Puer Delta Tartu. Després, contra l'Arsenal Tula, l'equip rus va perdre 70-67, només de 3 punts allà a Rússia.
I posteriorment a casa va perdre, sí, 68-85, estàvem ballant més números, 68-85 davant el CAC Casadar, com no podia ser d'altra forma. Llançarà el tir adicional Víctor Luengo. El tir que entra, 13-10 al marcador. De moment Nacho amb 6 punts, màxim anotador del Pamesa. I ja juga Floren, tenen lesionat i antipartner, l'altre americà. I ahir el Jojo en l'americà i a donar el passe per a Horvat. Horvat el que llança de dos però no anota, ara es tanca bé el rebot per part de Pamesa. Són tots de l'equip de Vukovic. Nacho que penetra, assistís per Albert. Ai, que llàstima, perquè jo crec que si l'enxufa la donen. I Albert que, la veritat és que deu sentir-se reconfortat moral, anímica i espiritualment, perquè després del partidàs que va fer l'altre dia, avui ha coincidit també la lesió de Tanoca, però jo crec que una mica que no haver hagut la mínima lesió de Tanoca, Albert haverà sigut eixida com així ho ha fet, perquè així ho ha dit també Miki Vukovic. Ja comença Markovic a encetar el seu compte anotador, dos primers punts per al Bosni, per a Nenad Markovic. Ha jugat Panayotis Kiriakou amb Floren. Fora per a Corban. Corban, i el llançament és triple, que no entra, de Kiriakou, que va ser l'home que va anotar 12 punts en el partit d'anada. I que fàcil, Hawkins, per elevació després de rebre una bona passada de Markovic. A veure la repetició del llançament de Nenad Markovic d'un costat i de l'altre, de cara i d'esquena. El que juga ara és Floren, ha recuperat el valor Nacho per a Víctor. I Floren, pues, ahí sota tauler, l'àrbitre l'ha donat com a bona, perquè evidentment contra el tauler no valen estaps. 10-10 al marcador. Ahí tenim la repetició de Víctor, com deixa la safata al tauler, i quan la balona va baixar, Floren la toca. Hi ha llançament de dos de Kiriakou, que no anota, i aquest equip ja està dins dels números que tocava. No era normal allò d'eixida. Hopkins, que se'n va, s'escapa, anota. 21-10 al marcador. Bernard Hopkins, 6 punts, al igual que Nacho Rodilla. Ahí tenim la repetició. I això ja va pel camí que tocava. Floren té la responsabilitat de tot. No sé el que volia fer Floren, però sí que és el que va fer Víctor. I és una altra safata al contraatac. I Fermín, el partit es trenca ja. A falta de 12-47, 23-10 el marcador. És un parcial impressionant. El tenim 21-0. En 4-31, ara notat el... I la fonteta elegant que aplaudís a la cistella de xipirotes, perquè són conscients de la gran diferència que hi ha en l'actualitat entre els dos equips. El que sí que volia comentar és que... Ui, el calmés d'Albert, molt bé, l'entrada de Nacho Rodilla. És que són 6 balons perduts pel Nicosia, i en la primera, aquesta primera línia defensiva, Víctor Luengo i Nacho Rodilla estan molt intel·ligents, ho han aprofitat per a córrer i per a obrir aquest forat que ja té el marcador. Pues diguem-ne que això pot continuar l'espectacle en qualsevol moment, perquè aquest equip no para. Uau, el que acaba de fer Nacho, una altra marca de la casa. Passe en la maca penrera a l'entrada de Bernard Hopkins, a qui li han fet personal. Tanoca està d'assistent llançant tovalloles, i a canvi se n'ha anat Corbat. Florent, primera falta personal. I ja tens mort. Pues normal que ja ja tens mort. Demanat altra vegada per Alexis Liras, perquè 25-13 al marcador, a falta de 12 en un parcial, com havíem vist, és impressionant. Ahí tenim l'assistència de Nacho. No assistència si passa, perquè ha acabat el personal. I ahí Víctor Luengo, que quan entra no mira res. Així perilla la vida de l'artista.
de Julián, de l'artista. Jugar ahí en el fons de... Jugar en el fons de la canasta té seus riscos, Julián. Això és un crack. Julián se les emporta totes. Este és l'altre crack, el Toni. Com no? Hala, allà va dedicar-li... Ahí va, a encendre el pavelló en flames, que és el que més li agrada. S'ha acabat el temps mort. Ha entrat George Giorgiou, un escorta, substituint Horvat. No, Horvat no. També ha entrat, sí, ha entrat Kyriakou, sí, amb el número 10. Soteris Kyriakou, que és el germà de Panayotis Kyriakou. Pues bé, Kyriakou, que és l'home que ocupa la posició de base, molt xicotet, també com el germà, 1,83, 1,76 l'altre, i Florent, que li han donat llicència per a matar, perquè això és matar a la resta de companys a córrer per a defendre. El baló per Albert, Albert que juga per al triple de Markovic. El triple que no entra, Albert que lluita al rebot. Soteris Kyriakou pujant el baló ahir, deixant per a la penetració en passes del número 15, Karampatakis. I Karampatakis, aquí li ha fet falta personal a Albert en la penetració, però jo crec que havia fet passes d'eixida. De les maneres, 27-13 al marcador. No, no passa res. Llançarà les personals George Karampatakis. El primer que no entra. És un dels homes més alts d'aquest equip, 2-0-3. Karampatakis, que tampoc ha anat al segon, però que el rebot ha anat just per a un dels més baixets, per a Giorgiou. La conseqüent bronca de Vukovic a Fons Albert. Pues ara és Horvat. El triple que se l'ha jugat Horvat. Va fer 2 de 3 de moment, no està gens malament, és el millor en estadístiques del seu equip. 8 punts, 2 de 2 en llançament de 2, 2 de 3 en el de 3. Albert, Patakis intentava furtar el baló, i l'ha furtat per a que el jugui Giorgiou. Fora per a Horvat, que ja se n'havia anat d'ahir. Ahí ja tenim el passe, este s'ha picat en rodilla, diu jo també passe... Sense mirar, però... Sense mirar, però el que no mirava era Horvat, que se n'anava del puesto. Pèrdues, 4 pa més a Sant Nicòsia. I ells que ja estan defensant en zona, a veure... A veure si... A veure si... Així arrepleguen algun rebot més, normal. Soneta 2-3, a veure què passa. I Florent... I Berni entrarà ja per Markovic, eh? Malo per Víctor. Efectivament. Preparen els primers canvis en Pavesa. Miqui veu això tranquil. El 27-16 i ara... Uau, que estrany que faci això, Víctor. Quina cara ha fet. De terra traga, ara mateix. Voldria que s'obrira el pis del pavelló i se'l tragara després d'haver errat això. I la passada de Markovic havia sigut molt bona. Víctor no estava mirant el baló. És que és molt... Mira, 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 ara voràs, ara voràs, ara voràs! Víctor Ruengo, aquesta és de les que fa el capi per a trencar. Diu esta per l'altra, amb la ràbia que se n'havia anat a defensar. Ahí està, esmaixada una mà de Víctor Ruengo. 9 punts, ahí tenim la recuperació. El valor robat per Víctor. I l'esmaixada total del capi. 18 pèrdues d'ells, doncs pràcticament s'han transformat en els punts de diferència que hi ha en el marcador. Horvat ahí se l'ha jugat per a que li faci el tap Karampatakis. Albert, la penetració de Nenad Markovic, que ha llançat, i la falta personal, li cau a Soteris Kyriakou. Primera falta de Soteris Kyriakou. Ahí tenim la repetició de la falta que li han fet a Nenad Markovic. Se n'ha anat Víctor
Ha entrat Malu i ahí tenim el tap d'Albert, impressionant, sobre Karan Patakis. Ha anat el primer llançament Nenad Markovic, ahí va el segon, que no entra, Albert que no ha pogut agafar el baló i Florent, el que el puja ahí per a la penetració de Jou. On està el que Jou, que se n'és d'ahí baix, el que no vulga pols que no vaig a l'era, i ara s'assenyala la falta personal de José Luis Maluenda. Inicia la penetració de Florent. Nenad Markovic se'n va i entra una altra ametralladora com és. No se'n va content Neno Markovic perquè ha errat un tir lliure, ja sabem que per a l'escola iugoslava i per a un tirador tan fiable com ell, errar un tir lliure... És un atac a l'expedient. Alguna cervesa li costarà. Bé, ahí tenim Florent, que és el que té llicència per a tot en aquest equip. Bota, bota, que rebota, bota, que te bota, i la fe la finta a Maluenda. I clar, Maluenda no s'ha pogut reprimir, perquè ho tenia molt fàcil. Però no deixar-lo tirar i fer la falta personal, d'eixida dos personals de José Luis Maluenda, és el que es queixa Pukovic. Està dient-li que no caiguen aquestes fintes. Ha anotat Florent, 7 punts, pot igualar a 8 punts amb Forba, que és el màxim anotador. I ja tenim a César. I César, que com tu deies abans, Fermín, és l'home que més necessita jugar i que més confiança necessita anar guanyant per al que se'n ve damunt. Hawkins amb Berni, que finta, trau fora per a Nacho Rodilla, que assenyala la jugada. Nacho Rodilla va fer una passada meravellosa de Hawkins. Manuenda amb Berni, Berni que pica ahí per a Hawkins, Hawkins, a qui li fa falta personal. Giorgiu. Y entra César Alonso. Berni Álvarez, el que a tres de fons per a Hopkins, a recuperar César. Pues excelente que comence així César, recuperant ese baló que semblava perdut. Maluenda amb Álvarez, Álvarez amb César Alonso. Berni, que no se la juga. César Alonso farà per a Maluenda, que finta, però se li ha escapat el baló a Malu. Horvat, el que l'ha recuperat i ha jugat amb Soteris Kiriakou, Georgiou, Kiriakou, amb Florent, Florent amb Maluenda, tercera personal de Maluenda, posa la maneta, cosa que no es deu fer. I rapidíssim, José Luis, només així hem fet els personals que estranyes això en ell, eh? Sí, perquè Malu és un bon defensor, però els àrbitres sembla que estan més rigorosos en ell. Ha llançat Florent. José Luis, que té els seus papis amb la graderia. Han vingut dues setmanes a estar en ell. Xavo, si després podem parlar amb ells. Allà al descans del partit, César, Berni, Albert, i ara finta Maluenda i l'ha enganyat Albert. La finta de Maluenda l'ha enganyat totalment Albert. Rubén Burgos, que es prepara, Maluenda, que... Ja són dos o tres errades d'Alfons i Miqui, que no vol perdonar i en un partit com este. Va entrar Rubén Burgos, a qui també li vindran molt bé els minuts de confiança del seu tècnic. Hopkins, que fica ordre en la defensa, se'n va, que se'n va, que se'n va, que Berni tira de tres, que Berni, triple de Berni! Álvarez! Com no! La ametralladora, el microones, faltaria més. Si és que és un gust, quan vens al pavelló una estona antes i el veus entrenant abans del partit, els llançaments. I l'ha deixat Albert per a que lluïsca Berni i anota. Maluenda per a Berni Álvarez, bàsquet de Pamesa, 35-18. Tècnica. A Maluenda. A Maluenda. Doncs jo no ho he vist, ja em perdonaran, però jo no ho he vist, aquí li han assenyalat... Sí, a Maluenda, la quarta. Quarta, José Luis Maluenda, s'assenyala el canvi, demana Víctor Luengo que entri a la pista,
la falta técnica, pues no sé per què haurà sigut. Perquè a més Malú no és de les jugadors conflictius ni que diga res. No, no sé. No sé què és el que ha pogut passar ahí. Ni és que la miren malament, no sé. Anem a veure, ahí falta, està dient-li falta, que m'ha pegat falta. Ha estat falta personal, ahí tenim. I per això li ha pitat falta tècnica. Ja hem dit que estaven sent especialment rigorosos en l'elèctric. Pues mira, s'ha ficat el pavelló d'ungles quan no tocava. Marcelo Reato, l'italià, i Fernando Rocha, el portuguès, pues... Bé, deixem-ho estar. Hopkins, amb Víctor, César, Burgos, perdó, Rubén Burgos, triple de Berni, triple! De Berni Álvarez, 2-2, faltaria més. Si és que a més no falla. I és que l'home que millor percentatge i que més i millor tira de triples en la Lliga ACB, pues ho ha de corroborar partit a partit. Està vora el 70%, eh? És que és increïble. És increïble, la veritat és que és per al·lucinar en este xic. Quants l'hauran posat? El moment que la mullaren, quan estava allà a Tarragona i ningú el coneixia. Habilitat de Pamesa i habilitat de Vukovic de confiar en un xaval com ell, que va arribar així sense fer soroll, com la majoria, i ahir el tenen. Siguent, la pata negra en el llançament exterior. César, en Hopkins, roda fora per a Víctor. Víctor, que li la deixa a Berni, que ara finta i ha penetrat. Fora per a Víctor, que no vol quedar-se curt. El valor que no entra, Rubén Burgos, i César Alonso, que ha recuperat. Possessió, 30 segons més. Per a jugar Pamesa, Berni, i ara massa. I Tanoja ja s'havia alçat a celebrar-ho. En 3 de 3, en els triples. Una de les coses que parla molt bé de l'ambient que respira el vestidor de Pamesa és això, no? Tanoja està avui pràcticament com un aficionat més, alçant-se, animant a tots els companys, aplaudint cadascuna de les accions. I jo crec que això és, jo crec que... la clau de les claus d'este Pamesa. Pues Georgiades, Alexandros Georgiades, que és el que ha comès la falta personal. No, George Sakalis és el que ha fet la falta personal, dic que Georgiades també. Està en pista. Hopkins, i Hopkins que no perdona, 40-19 al marcador, eh? Mare de Déu, 40-19. Tot i pensant que ha començat amb un parcial de 2-10. És a punt de furtar el valor César. Sakalis, el que ha jugat amb Horvat. No es decideix a tirar, Horvat sí. El rebot era de Víctor. I a la fi l'ha tocat Floren. I serà de fons. Per a Pamesa. César, la gent que continua animant el seu equip, que ha vengut a divertir-se de valent, com en tants i tants partits, tant de la Lliga ACB com en d'esta Copa Raimundo Saporta, a punt d'arribar el passe, ixe que no ho ha fet, ixe el contraatac Sakalis. Ja no hi ha possibilitat de contraatac, ha jugat amb Georgiu i Horvat. Adéu. Karampatakis, el que... ha anotat, sí, dos punts, els dos primers de Karampatakis. I la veritat és que a punt d'anar-li sent el valor i a la fi li ha eixit bé a Karampatakis. Burgos, César, amb Víctor, inicia la penetració, s'ha quedat curtet, curtet, ha caigut. Karampatakis que l'ajudava, Horvat fora per a Georgius. Para penetració i anota. La Fonteta aplaudís, 40-23. El bàsquet de Georgiu. Són els dos primers punts de Georgiu. Berni. Amb Rubén Burgos. Ara Víctor. Dos seguides que se li han escapat. Ha tocat en el muscle de Horvat i per tal... el valor ha eixit per fons i el rejuga ja Hopkins.
Víctor. Baister, Rubén Burgos, Hopkins, creu a Rubén Burgos, també Berni, Berni cedeix. Més allà de 6-25, César, en Hopkins. Hopkins que trau en semiganxo per a Rubén Burgos, que no ha notat, Karampatakis que ha agafat el rebot. I el que sí que és cert és que la zona li està costant més d'atacar al Pamesa que la individual, eh? Després Floren no acaba de matar ahir anotant i així la recuperació de Hopkins l'ha aprofitat Sakalis per a la penetració de Horvat. El tab impressionant del capità de Víctor Luengo. Faltaria més. I ara ahir l'aliup. Oh, mare, este se mos mata avui, eh? Podria haver sigut perillosíssima. Este se mos mata avui, el pas que va estar superpassat. Víctor, que vol fer-ho tot bé i vol fer espectacle. S'ha pegat una bona costalada ahir. I la repetició, el tap impressionant de Víctor i la recuperació de Rubén Burgos. Ja tens mort, demanat ara per Vukovic. 40-23 a falta de 2-20, però Miqui no vol que es baixi el rendiment. No, perquè jo crec que sobretot el que vol és que la gent que està en pista agafi confiança, no? I la millor manera és pues, que no es relaxen i recalcar cosetes que no s'estan fent bé. Víctor Luengo, Manolo, que serà un dels membres de la participació en el cap de setmana de les Estrelles a Manresa, en el qual estarà Nacho Rodilla en el combinat nacional. Tano Caber i Bernd Hopkins, el xoc interior titular del Pamesa, en el combinat estranger que dirigirà Miki Vukovic. I en els triples, com no, Berni Álvarez, subcampió l'any passat a Múrcia contra Alberto Herreros, i que enguany jo crec que és el màxim aspirant i el màxim favorit. Pues sí, la veritat és que sí, perquè estan uns percentatges impressionants, magnífics, que tenim rebots 18-13, és una de les vessants més equilibrades, però clar, si després no s'anota quan aconseguixis el rebot, de poc serveix aconseguir el rebot, que és el que li passa a l'equip xipriata, mentre que els segons tirs després de rebot, o bé rebot i contraatac, com està fent Pamesa, ha estat la clau de trencar el partit. Un Pamesa que és el millor en percentatges en esta Copa Raimundo Saporta, té 79,2 de punts a favor per 63,4 en contra, mentre que el Nicosia té 65,2 a favor per 72,6. És el penúltim a més en este percentatge, i és que els números a la fi el que fan és col·locar cadascú al seu lloc. No sé si, jo crec que la diferència entre el Nicosia i el Pamesa és abismal, no? Georgiou, que ha anotat un puntet més, té 3 punts. Juga César Alonso, marcat per Sakalis. Berni amb Víctor. Berni que busca César Alonso. Berni tot sol, baix per a Hopkins. Hopkins treballa ahí, trau fora per al capità Víctor. I el triple de Víctor Luengo, que es converteix en el màxim anotador de Pamesa amb 12 punts en esta primera meitat a falta d'un 42-4-3-2-4 al marcador. Que ho diuen tot. Avui poden relaxar-se en el sofà de sa casa i disfrutar. Pues diu que val el triple, que a més hi ha falta personal i per tant hi haurà llançament addicional. Rubén Burgos li ha posat el cos ahir. I segona falta personal, Rubén Burgos. Jo crec que els àrbitres han encertat en la... en l'apreciació, no? Pues ha estat la segona falta i el llançament addicional que també fa Horvat, que és el màxim anotador del seu equip, amb 13 punts ara, que serveix per a posar 43-28 al marcador, a falta d'un 23. Rubén, César, Berni, treballant ahí Hopkins, para per a Berni, triple de Berni, que no entra al rebot. L'ha capturat Sakalis. Sakalis, que amb l'esquerra ha deixat una safata. Dos Sakalis. Per a ficar 43-30. 13 punts dalt. El matalàs és tranquil, però no cal fer bobà. Sakalis. Que ha comès la falta personal, serà la primera de Sakalis. Hi haurà dos tirs de Víctor, ahí tenim la repetició de Floren, que és el que ha replegat el baló, i ahí tenim una safata
ara remanguillé, si des de molt baix, amb el colpe de manica. Ja veuré si el nostre realitzador ens permet veure els genolls de Víctor Lungo, perquè semblen més els d'un futbolista que els d'un jugador de bàsquet. Plenes de... O sea, ple de ferides. I és que ferides Víctor Lungo va per terra, bueno, lluita tots els balons. Ferides de guerra. Mira, mira, mira. Ahí està, tot ple de morats. I és que és tot cor, voluntat, força, potència i tècnica quan ne cal. Loren, que ha assistit molt bé per a Karan Patakis. Karan Patakis, que anota dos puntets, 4 en el seu haver. 45-32, els últims 17 segons, ahir tenen el marcador de part superior de les seues imatges. 12 segons, 11, última possessió. Ja inicia ahir la penetració, Víctor, que ha deixat fora, però triple de César. Triple de César Alonso, triple del base, un segon, basquet i valdrà. Acabat, Uau, s'ha acabat amb espectacle de Horvat. La que s'ha jugat Horvat, que l'ha anotat a més, 48-35. Fi de la primera meitat, 4-8-3-5. Manolo, estem amb Nacho Rodilla. Nacho, prou fàcil com s'esperava, no, esta primera part? Sí, prou fàcil, para que... Que bueno, que quan hem aquí una diferència de 20 punts, hem relaxat un poc i bueno, si apretem un poc, pues està vist que se n'anem a anar al marcador, no de més punts. Minuts de descans que te venen bé, no? Sí, sí. Sempre s'agraeix el poder descansar un poc i pues, jo crec que el rival que tenim davant és un bon dia pa poder descansar i per a poder jugar menys minuts del que jugo habitualment. Molt bé, Nacho, moltes gràcies. Molt bé, gràcies, Fermín. Ha estat amb Nacho Rodilla, l'home que és notícia per això, perquè està convocat per a la selecció espanyola. I ahí tenim la repetició d'eixa jugada. Ahí està. Miren des d'on s'ha jugat el triple Horvat. Bola, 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 que te bola. Pardal a la cassola. Triple que ha aconseguit Horvat. I ahí tenim l'assistència magnífica de Floren per a Karan Patakis. El triple de César, al que ha contestat en la última centèsima de segon el triple de Horvat, que deixa 4-8-3-5. Tornem després de la publicitat contant les coses des del pavelló de la Fonteta. Ara sabràs abans tot el que t'interessa. Música, entrevistes, reportatges... Tota l'actualitat juvenil. La cita és tenir. I el dissabte, el repàs del Cap i Cua Top. Per allà, tota la informació que vols tens... Cap i Cua. De dilluns a divendres. En punt dos. De una de las mayores compañías aéreas del mundo y con toda la ilusión para iniciar una nueva era. Nueva era. Iberia. ¿Me lo cobra con las 6.000? ¿Me lo cobra con las 6.000? ¿Me lo cobra con las 6.000? Ahora, cuanto más utilices las 6.000 Maestro y 6.000 Mastercard de tu caja de ahorros, más cerca estarás de conseguir alguno de los 105 Lancia Ypsilon que están en juego. Tarjeta 6.000 Maestro y 6.000 Mastercard. Cada vez te llevamos más lejos. Yo seré de Catar Occidente. Y así, cuando seamos mayores, os lo regalaré. Todo, todo y todo. Si quieres ver el futuro con tanto optimismo como tus hijos, contrata ahora un plan de pensiones de Catalana Occidente. Expertos en futuro. Papá, las personas también se alegran. Sí,
Tiago Estado, Soy Tenoca Beard, Jugador del Promesa Valencia. Si quieres espectáculo, toma nota. El Pamesa triomfa en Punt 2. Les victòries en l'ACB, els èxits internacionals. Viu la passió del bàsquet en... Punt 2. Salutacions de nou des del pavelló de la Fonteta i tenim les estadístiques d'esta primera meitat que ho diuen tot. Després de veure el 48-35 al marcador, Pamesa València, 6-7, 85% en el llançament de les personals, 15-22 en el llançament de dos punts, 68%, i 4-10, el 40% en el llançament de triples. Pel que fa a l'Aquileas Nicòsia, ha estat el 53% en el llançament de personals, però després 5-14 en el llançament de 2, 35%, percentatge molt baixet, i ho han arreglat amb 6-12 en el llançament de 3. En els rebots, 19 per part del Pamesa i 14 per part de l'Aquileas Nicòsia, 13 assistències, quasi res, per part de l'equip de Miki Vukovic, amb 100 de recuperacions, 2 per part de l'equip entrenat per Alexis, i després tapons 2 per part de l'equip de Miki Vukovic, 0 per part de l'Aquileas Nicòsia, 8 faltes, com és d'esperes dels equips. El màxim anotador de Pamesa en esta primera meitat ha estat Víctor Luengo, amb 14 punts. Bernard Hopkins n'ha aconseguit 10. 8 ha fet Berni Álvarez. 4 ha fet Alfons Albert. 6 Nacho Rodilla i 3 cadascun, Nenad Markovic i César Alonso, amb 2 triples. Amb 16 punts, el màxim anotador de l'equip i del partit. I clar, és que el partit és per això. Per això que fa este senyor. Estar tranquil·let, relaxat. La segona part, viure amb emoció. Manolo, qui jo crec que avui no està massa emocionat perquè el partit sembla prou fàcil és el president. Pregunta-li si encara li fa mal la mà. Ah, que si encara... Me pregunten que si encara li fa mal la mà després de l'esmaixada de Tanoca l'altre dia. Però sí que ara mateix no, però 24 hores després has tingut que estar lesionat i tot. Vull que ha estat a punt de no poder jugar, però després al final se m'ha arreglat i sí que ha pogut... I sí que, vamos, ja la tinc bé. La veritat és que el fitxatge de Tanoca, jo crec que inclús no hi ha en els números, sinó també en l'espectacle que dona, se justifica, no? Sí, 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 vamos, jo crec que està més que justificat. Jo no m'ho creia quan el Madrid el deixa lliure, nosaltres creiem... No sé, això que, te ven, que agarres una cosa que és massa fàcil, dius quin, on estarà la trampa, on estarà el no sé què, i la veritat és que ha respost a les nostres expectatives Tanoca. Home, la trampa està que el Pamesa és líder i el Madrid encara va buscant la seva identitat. No ho sé, no ho sé, perquè jo no ho entenc com el deixar... Bueno, no sé, cada un té els seus plantejaments a nivell tècnic o... I, però, vamos, a mi me pareix un jugador, bueno, està demostrant-ho, no? No que me pareix a mi, jo crec que a tot el món li pareix que és un tio molt bo, molt bo, no? I... Però sí, també me comentava vostè l'altre dia, de broma, per supost, que el dia que se'n va aixecar a vostè de mal humor, ui, ui, ui. Jo se'n ficaré un altre que li pegui al vicepresident, a Vicente Rolà el ficarem, i aquest dia. Jo me'l ve a vindre i dic, menys mal que vindrà a donar-me la mà, i me ve a donar un caramelo, me'n vaig a casa, no? Però... Bueno, parlant ja seriosament, el... Jo crec que 16-16 és la xifra, jo crec que somiada, no? Sí, sí, no, no. Era impensable a principi de temporada. Nosaltres volíem fer una bona campanya. Nosaltres volem ser dels 4 millors equips d'Espanya, però tant no s'esperaven
que poguérem arribar i que tinguérem estos resultats de 16-16, pues, no s'ho creien, no? Però nosaltres, la nostra il·lusió i el que volem fer és que el Pamesa sigui un dels quatre equips que n'hi ha en Espanya i que l'any que mos escabé, pues, anarà per la Lliga i l'any que no, pues, anarà a l'Euroliga, però tots els anys tenim que estar allà dalt. Molt bé, segur que serà així. Moltes gràcies, president. Moltes gràcies al president i després de la publicitat tornem ja per a viure la segona meitat. Gustado, soy Tenoka Beard, jugador del Promesa Valencia. Si quieres espectáculo, toma nota. El Pamesa triomfa en punt 2. Les victòries en l'ACB, els èxits internacionals. Viu la passió del bàsquet en... Punt 2. Para los problemas leves de la boca, confía en Oraldine. Oraldine cuida las bocas que más quieres. Lea detenidamente las instrucciones de uso. En caso de duda, consulte con su farmacéutico. ¿Cuándo fue la última vez que compraste un perfume? Ayer. ¿Y la última que visitaste a tu peluquero? La semana pasada. ¿Y cuándo te hiciste la última depilación? Ya ni me acuerdo. Hace tanto tiempo. Nueva fotodepilación médica de Corporación Dermoestética. Porque lo último en depilación es olvidarse de ella. Lleva siempre encima Halls con acción vapor. Caramelos Halls despejan que da gusto. Todas mis vecinas han cambiado, pero yo resistiré. Solo existe un método para resistirse a las nuevas sopas completas Gallina Blanca. No probarlas. Porque llevan más ingredientes y son tan sabrosas y completas que si las pruebas, cambiarás. Nuevas sopas completas Gallina Blanca. ¿Resistirás? No, no, no lo resisto más. La sopa Gallina Blanca. On millor sona la música és en punt 2. En concert. Disfruta els directes dels cantants que més t'agraden. Les actuacions en viu més espectaculars. La millor música del moment. En concert, dimecres a la nit, en punt 2. Salutacions de nou, comença la segona meitat d'este partit corresponent a la sexta jornada d'esta Copa Raimundo. S'aporta la primera meitat 48-35 a favor de Pamesa València. César Alonso, que havia furtat el baló ahir rapidíssimament. Horvat, que li ha fet falta personal. No ha assenyalat passos perquè... Ha assenyalat passes? Sí. No, pues jo sem... Haurà jurat que era falta personal. No, a veure, ho repetit, ahí està. El baló que el té César, i ara fi, com estem en allò de que s'arrossega amb el baló pel parquet, doncs els àrbitres estimen que són passes i acaben abans. En la segona meitat, Víctor, Luengo Albert, César Alonso, Berni Álvarez i Rubén Burgos, el cinc que ha posat en pista Miki Vukovic, Sakalis, Floren, Horvat, Panayotis, Kiriakou i Karampatakis. Per part de l'equip de l'Aquileas, Karampatakis, justet el que acaba d'anotar, 6 punts, el pivot. Tenim Horvat, el que ha deixat per Karampatakis. Albert, farà per a Víctor Luengo, més allà de 6-25. Berni Álvarez, que ara no s'ha decidit a llançar. Víctor, que fa la penetració, deixa per a Burgos. I bàsquet de Rubén Burgos. Faltava per estrenar-se a Rubén. I ja té 2 puntets. Amb aquesta magnífica assistència. Floren, que ha deixat per al llançament de Karampatakis, que no anota. César, per a Víctor. Atenció al que pot fer Víctor. Luengo.
la personal. Quasi s'endú per demanar una altra càmera. Sí, eh? Sí, sí, la té presa, eh? Ja li ho direm. Ja. Que si vol eixir en les proves, que no patisca, eh, Fermín? Que n'hi ha per tots. Que no cal que es tire damunt les càmeres. Que ja li farem ja una, tenim una preparada. Una per a ell, clar. Capi tindrà la seua, també. I César Alonso, que ha agafat un rebot, pegant un bot espectacular, eh? I tant. Víctor, que anota, 16 punts, 5 de 5 en el llançament de personals, 4 de 8 en el llançament de 2, 1 de 2 en el llançament de 3, números excel·lents del capità. Florent, marcat per Víctor, el llançament de Florent, el rebot de Rubén Burgos, a la fi l'ha acabat recollint Sacalis per a Florent, i la falta personal de Rubén Burgos. De Rubén Burgos. S'ha menjat la finta ahí. Tercera. És una llàstima també que homes com Maluenda o com Rubén estiguin ja carregats de faltes, eh? Perquè clar, avui és un dia perquè pràcticament juguen tot el partit. Bueno, però si saben guardar-se una miqueta, no protegir-se una miqueta ara, doncs pues bé. 52-37. 52-38. Un matalàs còmode sempre per a Pamesa. César Alonso. Rubén, el que es creua per baix, i fa l'Albert al poste alt. Busca ahí per a Berni Álvarez. I la demana Rubén Burgos. Al final juga amb Víctor Luengo, marca per Floren, fa la penetració. Super Víctor! Anota dos punts Víctor Luengo i a més hi haurà llançament addicional. I pot fregar ja els 20 punts perquè si anota estarà en 10. I no és normal que el capi, no?, se'n vagi als 20 punts. Pues sí. La veritat és que avui un partit, l'únic que no té descans és Víctor, perquè com és una màquina, pues no hi ha descans. Ja li donarà descans, ho farà així una estoneta, però de moment quasi res. Hopkins, Tanoka, Nacho, Markovic. No és normal, eh, veure estos quatre sentats, això sí que no ho solen veure, eh, Fermín. Això és notícia, eh, la banqueta és notícia. La foto ixa és... Ixa foto, eh, Mario, nostre realitzador, quan pugues, quan tingués ocasió, l'esmaixada de Horvat, que està mostrant-se com el més regular del seu equip amb 16 punts. Ahí està, la foto de luxe, eh, esta la guardarem, eh, perquè ho veurem poques vegades. Inclòs José Luis Maluenda, que estan quatre personals. Però no és normal veure estos homes descansant a la banqueta. Víctor, en Berni, dispara Rubén, Albert, Albert, que bé ho ha fet Albert, que bé, que bonic ho ha fet Albert. Entrar, pintar, revers i llançar. Extraordinari, ahí tenim. Ahí està, revers, i anotar amb la zurda, com toca. Una més per a... mentre ha anotat l'equip xipriota, però magnífica, ahí està Albert, en ixe bàsquet que acaba de fer amb revers inclòs per al 57-43. Víctor, Albert, la veritat és que cara empatar aquí ho té difícil. Víctor, altra vegada Víctor. Va, avui de rècord el capità, 21 de moment, i un llançament addicional. Va de rècord avui el capi. Primera volta per donar el número 15, Caram Patakis. Ahí està. I si no em fallen els comptes, és el partit de més punts de Víctor en l'actual temporada. Ahí està. Aguantat Caram Patakis, que li entrara, que li fera la falta personal, anotat. 6 de 6 en el llançament de personal, 7 de 7, 100%. Números excel·lents de Víctor, amb 22 punts. 60-43, Floren. En Horvat. Horvat. La juga de 3 i anota. Millora en diferència del seu equip, eh? 24 punts, llança de 3, de 2, penetra, reboteja. Bon jugador. I sobretot en bons percentatges, eh? Perquè... I allí va anotar 5 punts, no? És el que són les coses. En sa casa. Crec que el pavelló era tan ruïn que era ruïn per als dos. Pues ara, anota Rubén.
4 punts, Rubén Burgos. 2 de 3, no està gens malament en el llançament. Per al pivot de Pamesa, Florent. Ha entrat Christodoulos. Kaskiris. Mentre Berni ha deixat el baló per a César Alonso, senyora jugada número 2, el base de Pamesa. Juga amb Víctor, Víctor amb Albert, que se'n va molt bé a mi, ese moviment de peus, i a la fi s'ha guanyat el tap de Karampatakis. Està desvanit. Només queden 5 segons, Víctor fa la penetració, llança, no ha anat a... El rebot que, com no, Horvat ha capturat. Si Víctor fora regular a l'hora de clavar aquests llançaments, seria un jugador internacional indiscutible. Clar. Mentre César Alonso torna a assenyalar la jugada número 3, 62-46. Pues el 3 és el de 3, de triple de Berni Álvarez. I el que fa a falta. El 3 era de triple de Berni. Sí, la doble pantalla dalt en la zona i Berni que a soles. Si normalment ja en llançaments aparentment complicats, en un defensor pegat, en certa, a ulls clucs, doncs imagina't en temps per a pensar. 3 de 5, Florent, que tampoc vol quedar-se darrere per a millorar els seus números. També 3 de 5, Florent. I Albert, que està lligant-se els cordons de la sabata perquè se li havien deslligat. I juga ja amb César Alonso, que avui està tenint molts minuts, que és el que millor podia passar, el que més s'agraeix. Però el bo de César. Víctor, amb Berni, Rubén Burgos baix per Albert, i Albert ho ha fet estrany, perquè no acaba pel seu costat, en pot deixar que va fora, era complicadíssim el llançament. Era més natural el xir que tu deies, el que ha fet. I bona la passada de Rubén Burgos, que havia vist molt bé ahir. Doncs ara li ha tallat el baló a Panayotis Kiriakou, el baló per a Berni que cintava. Rubén Burgos va esperar Albert. Albert que s'ho està treballant ahí dins per a deixar a Víctor. Que penetra i a punt està de fer altra vegada jugada per a 3 punts. Se n'ha eixit. Que fàcil que ve. Que es veu així. El bàsquet, quan juguen tots, perquè sí juguen tots, els pivots busquen quan poden. Si no traure, esperar el tall i la penetració del company com ara Víctor Luengo, que ha anotat el primer punt, 23. Pot empatar, no? A la fi, diu l'àrbitre que havia violat la zona en el llançament de la personal. I ahí tenim el dribbling de Víctor, canviant-se el baló de mà en canvi de direcció, canvi de mà. Horvat i Víctor, que ha deixat per a Berni. Triple de Berni Álvarez, 4 de 6. Faltaria més. És que ja... És que és un segur de vida, perquè fins i tot en transició, en contraatac, tu saps la garantia i els espais que obri tindre una persona com Berni, que fins i tot en transició pot clavar-la de 3. 69-49 com aquell que no vol. Pues se n'ha arreat dos en l'escalfament, amb Víctor damunt d'ell, això que se fa Víctor, per estar escalfant el tir i tal. Que no la vas a clavar, no la vas a clavar, i sí que l'ha clavat, sí. Com ara Florent, que vol demostrar-vos que té la mà llarga, també s'ha fet de 3. Este està... Ha contestat pràcticament a tots els triples de Berni. També se l'ha jugat. 4 de 6. El llançament de 3, Florent. I 15 punts. En el seu haver, César. Amb Rubén, que també té una magnífica mà. Tanoca que s'alça. Aplaudint-li Rubén Burgos. Rubén
7 punts i és que este Pamés ha donat gust, isca el que isca. És que Rubén Burgos és internacional en totes les categories inferiors. És un pedigrí, pues això, quan pot disfrutar de minuts ho demostra, no? El que té classe i sobretot jo crec que coneix el xoc, sap passar, reboteja prou bé i té molt bon. Pues ara s'ha cobrat la falta personal Horvat, ahir quan eixia de Berni Álvarez, i ara és en atac de Florent. Magnífic el comportament de Víctor, perquè li ha fotut una colzada, li ha donat la mà a Víctor de terra, s'ha agredit, Florent ha dit no fem bobades perquè ho vamos tirant al carrer, i ahí està. El llançament de Rubén amb un de un en el llançament de triples. Ahí va Berni, triple de Berni, espectacle Berni en la fonteta. Tanoca salsa i celebra el triple amb els xavalets que estan d'assistència. Atenció perquè l'espectacle continua. Jugada a tres bandes, Víctor Berni per a Rubén. 75-52, i si volen veure bon bàsquet, doncs ja ho saben, posen punt 2, deixen el Pamesa i s'ha acabat el cafetí. De baix, sense ratlletes ni codificacions. I mira quina estadística, eh? 19 assistències del Pamesa per 9 del Nicosia, i és que el Pamesa juga en equip. Doncs ahí tenim l'espectacle perquè l'hem vivit ràpidament en eixes dos jugades, l'afició de Pamesa que creix des de la infantesa, com ahir podem veure. Anem a veure-ho. Miren vostès de luxe, per darrere, més darrere Berni, per a Rubén. Això mareja qualsevol. Una altra, ahir està, amb l'esquerra per darrere, més darrere per a Rubén, i ja se n'anava riguent-se Álvarez. Rubén ja anava riguent-se. Guaca, per a disfrutar. Espectacle. Ja tinc dubtes, per a la primera de la setmana, la de Nacho o esta. Bueno, pues... tu mateix, la que vulguis. Ha hagut una, en una de les repes, la Berni, quan li la deixa cap arrere a Rubén, estava... s'ha fet un somriure total, s'ha vist, perquè sabia que venia Rubén allà a caga. És increïble, increïble. És que això és bàsquet, i això és el millor bàsquet d'Espanya i d'Europa. En la Saporta, Pamesa. Floren. La veritat és que tenen coses bones, també. No és un mal equip, és que... que passa que la superioritat de Pamesa és tan gran que, evidentment, es fa manifesta amb el 77-54 i la fonteta que aplaudix, que anima i que vibra amb el seu equip, perquè vol voren de tots els colors, com s'estan veient avui. I ara sembla que ens han col·locat en una U3-1, una zona per a pressionar i canviar el ritme. Sí, per a no deixar-ho tan fàcil com en els últims moments, perquè Berni estava matant-los. L'assistència extraordinària de Víctor per Albert, i Albert, que s'ha penjat com un pernil de l'anella, una estoneta allí s'ha quedat. Albert... defensa nova, esmaixada nova, també. Diu, defensa nova, cor que plora, perquè este Pamesa no perdona. Ja li poden fer les defenses que vulguin. Horvat assistia per a Tafilides. Diguem Tafilides perquè ho hem averviat, era tan llarg que no cabia. I així hem quedat d'acord aquí amb José, amb el nostre company d'estadístiques i un servidor, perquè és Triantafilides i es complicava la cosa per a dir-ho d'una. S'ha de dir-ho tot d'una. Per a llegir-lo ràpid, eh? Pues Tafilides i en Pau. La penetració d'Albert fora per a Berni Álvarez! Vol socarrar les estadístiques de 3, de 3 i de 3, 6 de 8, 20 punts per a Berni Álvarez. Jo crec que este s'ha plantejat avui fer-les totes de 3, jo que vols que el diga. A punt de furtar Víctor, ha recuperat, sí, Berni, Berni que mira, que s'apara, mira la ratlla, anota! I Tanoca, que es desespera de l'alegria com tots. Quina exhibició. Quina exhibició acaba de fer Berni Álvarez. Està al pavelló
ahí Tanoca, aclamant Berni Álvarez. No cal ni que diguem. La busca més, eh? Busca. Per a Víctor Luengo. 87-54, el que canvia de cadena és que està boig. I la passada molt bona de César Alonso. I el crit impressionant, eh? Anem a callar que senta. Berni. El pavelló és un clam amb Berni. Anem a disfrutar. Mira la ratlla. L'agafa, arma el braç, llança i ratatà! Com no podia ser d'altra forma. Ahí tenim un altre. Separa, llança i anota. Va cremar el vídeo en tanta repetició perquè són tants triples ja. I de tots els costats, de tots els colors. Ahí està, Víctor, era Albert i l'anotació. Espectacle! Triple! De Berni Álvarez! 8-10 i les últimes seguides 90-56. I Tanoca que bufava les pistoles, eh? Bufava les pistoles. Que no s'acabe, Fermín, que no s'acabe, que dure. Que llàstima, que només queden 7 minuts. Espectacle de 24 quilats a la Fonteta. Burgos, Valbert, jo també. Tots col·laboren en la victòria, tots col·laboren en l'espectacle. Florent, llança, no anota, Albert que furta el rebot. Atenció que se'n va Víctor, que me'n vaig, que llance, i no anota, perquè ja verà segon massa. És que és espectacular, eh? 8-10 en triples. 8-10 en triples, i els últims 5 seguits. 5 seguits en l'últim moment. Atenció a Tanoca, eh? Atenció a Tanoca, perquè... Anem a la reverència, eh? La reverència de Tanoca a l'arribada d'Albert, de Berni Álvarez, de tots. Que felicitat! Què volen que es diga? Jo també. També fem a Berni Álvarez. Espectacular este Pamesa i este Berni Álvarez. Això és impressionant. Què volen que es diga? Víctor. Ahí estava l'últim llançament de Víctor, que ja s'hi haurà entrat, doncs, mal si me'n vaig. Què estarà pensant? Qui no salvo que diumenge ha de rebre el Pamesa i a Berni Álvarez, entre altres. Tu saps que els partits els arriben als entrenadors, estos de la Saporta, que uns els graven, altres es passen, els ambient. Paperella es va fer famós en mitja Espanya. Berni Álvarez, ahir tenim. El 81% dels llançaments que ha fet. Increïble. Impressionant, què volen que es diga? Pues, i la Pamesa mania, eh? La Pamesa mania, com esta senyora. Un virus que afecta, jo crec, que a tota la comunitat valenciana. Això és rock and roll en directe, en la canxa de Pamesa. Sí, col·laboren tots per a l'espectacle. Ja saludarà. Que així demanen ja que salude. Ja si ne fa un altre, que el farà. I ja serà per a parar el partit, com fan en Estats Units. Penjar-li una medalla i seguim jugant. César, per cert, avui comença la NBA, eh? Per a tots els aficionats al bàsquet, Maluenda! De res que no entra! No és el dia avui de José Luis, eh? Atenció al contraatac, estos volien fer un bonic. Rubén que deixa per a César de 3! Triple! De César! Alonso! Tanoca! Tanoca està, que no s'ho creu. És que el Pamesa està en 10 de 10 de llançaments triples, eh? Impressionant, què volen que es diga. Forbat, que no entra, el rebot per a Albert i la falta personal de Florent, que ja comença a preparar-se l'eixida, perquè en tenia 3 i esta és la que fa 4 i no li estarà agradant lo de fa 10 minuts. El ball de parra este que ha sotmès Pamesa a l'Aquileas i... Igual vol desenxufar-se. Florent perseguint a César Alonso. Li han posat un gos de pressa damunt de Berni Álvarez.
concretament Georgiades, però igual té, si no és Berni, serà un altre. El Clar. Home s'està agradant-se, eh? Clar, efectivament. Com els grans toreros, en les grans corregudes, en les grans places, està bordant-ho. Llançament, que no anota Gorgiu, Gorgiu, però sí el rebot de Karam Patakis, el triple que no entra, de Florent Albert, que s'ha fet amb el valor, i ocasió a falta de 5:36 per a seguir vivint este partit. César Alonso, que senyala la jugada ara de puny. 9-7-5-8. Avui arribarem a 100 i passarem, Fermín? Jo crec que això ja està, i mira, si Berni es ve del bloqueig... Berni de 3, triple! Caca! Vale, meu guai. Estem en 8-11, no passa res. No passa res, no passa res. Què té que passar, home? Des de res. Florent, baix, per a Karam Patakis, canella passada nota, 10, per a Karam Patakis. César, tenim la repetició del bàsquet de Karam Patakis. César, amb Maluenda. Maluenda, que ha deixat ahí per al llançament de Rubén. I ara Rubén. I la personal... El partit de Rubén Burgos també fluixet, Sí. Està espectacular, Sí, fluixet, anda ja. Un xic que no juga molt i que ja està en 13 punts. 13 punts, 5 de 6 de 2, una de una en el llançament de triples. 4 rebots. La veritat és que magnífic. Forba de 3. I el rebot per a César. Amb Maluenda, César. Maluenda, Albert. Buscava Forba la personal en atac. No li l'han pitat, César. Georgiades, el que s'ha pegat com una llapassa a Berni. Berni ixa i en tres bloquejos. Albert. Albert es gira, llança, no anota, però Rubén ha capturat el rebot i a punt està d'anotar. Ahí si haver invitat personal o que s'havia agafat de la xarxa, pues... però bé, clar, amb 99-60 el marcador que demanem també. Georgiades, que penetra, no pot llançar. I el triple que no entra de Karam Patakis. Albert, atenció Albert, personal de Karam Patakis, segona. Perquè Albert el dissabte passat em va fer alguna d'estes de pujar el valor, pintar, entrar i anotar, o sigui que... Ahí està la repetició de Karam Patakis, que li ha posat la mà Albert. Albert que llança i anota. La gent està desvanida, de veure els César, Albert, Maluenda... 40 punts de diferència. Rubén Burgos amb 40 punts de diferència. Hem arribat a 100. Fermín, a falta de 3:38. 100-60. I és que el Pamés ha anat a 160, però tot el partit. Ahí està l'errada, ahí. Riu Florent, riu també Karam Patakis pel que havien fallat. Maluenda, que apreten ahí, li fa falta personal. Està la falta de Georgiu. Segona falta personal. Segona de Georgiu, llançarà José Luis Maluenda. Ahí està la repetició. I allà va José Luis Maluenda, anotar. Primer punt de José Luis Maluenda, que estrany, eh? I el segon punt també de Malu. Bueno, Manolo, ara anem a contar una anècdota de Miki Vukovic, que avui ha arribat un poquet més tard de l'habitual al partit, i un guàrdia nacional li ha aparcat el cotxe, Ah, sí? Sí, en la porta del pavelló li han fet espai, aposta per ell. Faltaria més. Berni, que ha intentat treure el valor, però se li ha escapat. Diu l'àrbitre que serà per a l'Aquileas, i ara ja continua la rotació de canvis i més canvis per part d'Alexis Liras, ja que més dona, que juguen tots i que no es cansen molt. Mentre
Florent se'n va, enmig de l'aplaudiment del públic. Se'n va saludant els seus companys, també al públic. La Fonteta s'entesa com ningú en saber, agraint també l'home que ha col·locat a 7 punts i que ha estat dels millors. I es diu que si Horvat se'n va, també li faran l'aplaudiment. Ja veurà. Doncs este home justet, el que es cobra la personal d'Albert. Calla, Albert, que el pitaran personal, el que diu Rubén. Calla. Que si en Europa la mínima destruïixen el tipus i també tenen una falta tècnica, sense més. 26 punt Berni i 25 per a Víctor. Nacionals. Pata negra. Això és pata negra, Fermín. Horvat, 26 punts. Amb este llançament de personal. Ahí el tenim, 6 de 7 en el llançament de personal. Resten 2:36 per a la fi del partit. I això no s'ha acabat per l'espectacle. En qualsevol moment esclata la bomba de l'emoció en la Fonteta. Ja veuran. Rubén, Maluenda, Berni. Ho deixava per Albert, a la fi. Pogut recuperar Kaskiris. La puja Georgiou. Georgiou que ha rodat. Era que intentava ahir deixar Kaskiris, però no. Doncs a la fi, com una rateta, Sakalis s'ha fet amb el valor. Resta 1:50. 102:64. Georgiou, que deixa per a Karampatakis. No ha anat a Karampatakis. A la fi, Horvat recupera. De 3, triple de Horvat, que no ha anat. I el valor ahir sí que ja... Mira que mos fot la càmera. Ahir sí que ja... És per a Pamesa. Ahí tenim la repetició. I com avançaves tu, eh? Ovació per a Horvat. Triples. 12 de 20, 60% Pamesa. Nicòsia, 10 de 25, 40%. Evidentment. Les diferències estan ahí també per a que el marcador, la màxima distància, més 40... Més 8 havia sigut en els primers minuts de la primera meitat. Doncs 48 n'ha recuperat Pamesa. 40 que no duia 8, que tenia el triple de Rubén Burgos. Rubén Burgos també. Ja els heu dit, en qualsevol moment esclata. 2 de 2 Rubén en els llançaments de 3. Magnífic. 16 punts per a Rubén. I jo crec que és la versió moderna d'un 4, no? Un home amb força dins i també amb molt bona mà. I és que ho tenen tot. La penetració de Georgiades, el llançament. A la fi de Kaskiris. I ha anat a dos punts Kaskiris. Que són els dos primers també en el seu compte. Resten 40 segons, Maluenda. Busca Berni Álvarez, Berni... Berni, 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 farà per a Rubén, de 3 Rubén, no entra el triple de Rubén, Albert no ha pogut agafar el rebot. Pues ahí se l'ha jugat Sakalis, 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 i Sakalis que no ha notat, César, per a Berni, Berni, que deixava la liu per a Maluenda, que llàstima, es miren Nacho i Tanoca, que llàstima. Volia César... Mira, mira com se ho passen. Miren vostès com se ho passen en la banqueta de Pamesa. Les quatre figures. I una cinc. Més les altres cinc. 10 figures d'aquest equip. Fermín. Sí, jo crec que la figura d'aquest partit no ha sigut un altre que Berni Álvarez. No, home, no, jo crec que són, doncs, dies, no? Este any sí tenim molt bons percentatges, que tenim la sort de, bueno, estar ahí davant del percentatge en la Lliga.